El 9 d'octubre, el jovent vam tornar a eixir als carrers. Ho vam fer perquè tenim clar que tota política que no fem nosaltres serà feta contra nosaltres. Que tota política que no fem des de la base i fora de la lògica dels partits i el govern del Botànic serà insuficient per fer front a la crisi econòmica i ecològica que tenim per davant. Per això, tenim clar que necessitem seguir construint un projecte polític emancipador que plantegi l'autodeterminació social i nacional com a única via per acabar amb aquest sistema. Un projecte per combatre el feixisme que campa impune pels carrers de València, que no cedisca ni un mil·límetre a l'extrema dreta i els discursos d'autoodi. Un projecte per seguir reivindicant un 9 d'octubre del poble i per al poble, sempre antifeixista. Per uns països catalans lliures, socialistes i feministes, el jovent seguim organitzades i combatives.